avall amb Habana Comèdia. I quan sona aquesta melodia és perquè estem a divendres i tenim amb nosaltres els nostres xics de l'Habana Comèdia i un dia més ens acompanyen Termi i Adrián. Avui mos falta Pablo. Hola, bon dia. Bon dia, o bona tarda ja. Sí, bon dia o bona tarda? És bon dia tot el dia, eh? Sí. En català és bon dia claro. tot el dia. O sigui, vol dir que pots tindre son tot el dia, perquè com sempre és bon dia... És de matí sempre. Clar, és sempre de matí. Sí, jo hi ha moments que no sé si dir bon dia o bona tarda, però bon dia queda bé. Jo dic bon, sempre. Bon Berlín. Sempre... Doncs bueno, mos torna a faltar Pablo, abans de comencem a desbarrar en tonteries. Però bueno, està aixecant el país, algú ho ha de fer. Tant la que està plovent fa falta. Algú ho ha de fer, llavors, doncs... ara han tret, té molta feina, que està també en una empresa de serveis turístics, això hi també està... Això. No direm perquè no fa... Si vol que ho mencionéssim, s'ha de pagar. Per tant, està una empresa de serveis lúdics turístics. Bueno, doncs això, no està Pablo i venim nosaltres a fer una miqueta a la nostra secció. Esta semana en papel. Poco se habla del buen toner que tienen en la SER. En papel, como el Madrid. De papel. En papel. Kylian en papel. Perdó, este xiste... No. Este xiste el tinc escrit des de fa un munt de temps, però no trobava el moment. Ara està lesionat també, potser els seus músculs també és una mica de paper, no? Però, sí, té el color d'este toner, mateix, en paper. No, el toner de la SER es buenísimo. El papel es papel de foto, en realidad, es porque es papel brillante. No, es lienzo. Y hay un señor aquí con un pincel. Lo pinta, ¿no? Con la brocha. Sí. No, está perfecte. Un salts de carro. Fue tremendo. Sí, perfecte. Bueno, pues feta l'agenda, ¿de qué hemos parlarás, Adrián? Bueno, traigo un popurrí de cosas, de cosas que han pasado en los últimos días. Aunque antes de empezar quería comentar una cosa que me pasó bastante graciosa el otro día. Y es que fui a un bazar oriental, como lo llamamos la gente woke, sí, ¿no? Sí. ¿Cómo lo llamáis vosotros, por cierto? ¿Bazar oriental? Bazar, Chino. sí. Ya está. Jo ja vaig fer el xip fa un temps i... Sí, ¿no? No, és el bazar. Yo estoy deconstruidísimo en esto. Acabo de quedar mal. Sí. Vale. Sí. Nosaltres diem bazar, no diem... És igual, perquè així te val per a tot. Es igual si es no chino o... Bueno. Es un bazar, sí. Bazar oriental. Por mí se podría seguir llamando tienda de 20 duros, como hacía... ¿No lo llamabais así hace años? No. O sea, para mí era todo a 100 o tienda de 20 duros, porque eran 20 duros, 100 pesetas. Sí, pero 20 duros te hace muy viejo, ¿eh? Somos viejos. Siendo tú más joven que yo, esto... Queda mal. Yo es que yo viví esto. De hecho, bueno, esto... no está... Todo a 100, sí, todo a 100. Mi sueño de pequeño, de cuando era un niño... O sea, cuando a mí me preguntaban a qué te quieres dedicar, yo pensaba, yo quiero tener una tienda de 20 duros. De mayor. Esto es real, ¿eh? Jo tenia un tot a 100 davant de casa, tenia un tot a 100 davant de casa i no hi havia res de 100 pesetes, tot era més car. No, claro. 200, claro. 300, y, pues, escolta, això és una enganyifa. Esto no es todo a 100. Al principi sí, pero después ya no. És dia tot a 100. No, claro, para engancharte, ¿no? Son como los que te venden la droga en la puerta del colegio. Sí, exacto. Pues el otro día fui, no voy a decir en cuál, bueno, sí, en el de Tarragona, como no, y vi que tenían una bandera de Estados Unidos, pero que ellos vendían como bandera de la Unión Europea. Ah, mira. Està bé. Que yo pensé, ¿es un error? O saben cosas. O en este bazar están manejando tremenda sátira política. Ojo con eso, ¿eh? Que seguramente... O saben cosas. Saben cosas. Yo creo que saben cosas porque un par de meses más con Donald Trump y quizás ya no vayan tan mal encaminados, ¿eh? Ojo con esto, ¿eh? Vale, més cosetes. Això era una anécdota, Yau. Vale, el 23F. ¿Qué estabais haciendo el 23F? De enguany. De 80 y... ¿Cuándo fue el golpe de Estado? ¿83? 81, ¿estás seguro? ¿Qué hacías en el 23 de febrero del año 1981? Pues, ¿a qué hora fue esto? Pero no me acuerdo. Por la noche, ¿no? Vas dir que ser per la nit, no? Es que no estava vivo jo para saber-ho. No, perquè estaven al Congrés. Perquè estaven fent-lo ple al Congrés. Pues yo debía estar pegant gomets. Ah, pero estabais vivos los dos en esa época. Sí, yo tenía... Jo no. Tu no? Jo no, jo vaig néixer el 91. Ah, no, el 81, perdona, el 81. Claro, el 81. No. No, jo el 81 no havia nascut. No, claro, soc del 85. No, home. Claro, pues no lo viviste de ninguna manera. No. Claro, ara ahí... No, claro, no, jo no. Estàs pegant gomets. No. Gomets blaus i rojos per a diferenciar la gent, no? Perquè al meu cap he fet 81 i he comptat 6 anys cap abans des de quan vaig néixer, que és el 91. Y no, claro, 81 yo, no. Hostia, me imagino a Tejero pegando gomets también, azules y rojos. Sí. En plan, tú te salvas, tú vienes con nosotros, tú te vas a unir a nosotros. No, pero se le ha dado como mucho bombo, ¿no? A la desclasificación de los archivos sobre el 23F. Sí. Y resulta que de lo que está hablando todo el mundo
es que la mujer de Tejero, en conversaciones con amigas, llamaba todo el rato tonto a su marido. O sea, de repente hemos descubierto que detrás del 23F, detrás de uno de los golpes de Estado más graves que ha sufrido este país, estaba un Pepa y Abelino. Sí. O sea, és increïble. És boníssim. Jo vaig veure això i dient si el cop d'estat l'hagués fet la dona de Tejero, no? L'hagués sigut molt diferent. No, sí. Es un matrimonio increíble. Aunque para matrimonio bueno de verdad, el de demócratas y franquistas durante la transición. Ese matrimonio sí que fue increíble. Vull dir, perquè al final no ha sortit res d'estos papers que no ha sortit res. Que no sapiguéssim abans, ja. No. Bueno, el tonto Lo de no lo la sabía, dona. pero nos ha hecho la semana, pero sí, ya está. però Ja. vull dir que ha sigut una cosa que no s'ha sapigut res, que no... Jo tenia molta expectativa, Il·lusió. perquè dic, a veure qui. I no. El que m'ha fet més gràcia ha sigut Feijóo, que ha dit, bueno, aquí no dicen nada del rey, el rey ya puede volver, como si el rey estuviera exiliado por eso. Sí, claro. Es como... Le hemos montado un zoo, tiene 4 elefantes para él. Pues, no, pero es A su que es esta disposición. cosa de decir, tío, churras con merinas, macho. O sigui, que està allà per tropecientes mil coses i no per lo del cop d'estat. Precisamente por eso no está allí. Pero bueno, oye, si quiere volver, pues aquí lo esperamos I tant, en una guillotina. con los brazos con los brazos abiertos. Yo voy a París dentro de poco. ¿Crees que venderán guillotinas pequeñas? Ah, sí, seguro. ¿Sí? Sí, pues Como igual me souvenir. Igual me compro una, Sí, por lo que sea. te la puedes colgar al cuello como los cristianos llevan el crucifijo, pues tú te pones una guillotina. Bueno, también la llevaban colgando al cuello. María Antonieta, por ejemplo, la llevó colgando del cuello durante un rato también. Sí, Unos segundos. Sí, durante unos segundos. pero esa no era para llevar. En fin, fuera Vale. esto. No te Más cosas, más matrimonios que se están rompiendo. El de los influencers con Dubái. Ah, ¡ay, Qué chalo. pobres! Pobres. Que es como que los impuestos Dep, no sirven ¿no? para nada. Los impuestos, no pagáis impuestos hasta que un misil te sobrevuela la cabeza. Entonces igual hay que pagar impuestos. Porque ahora mismo están todos los influencers como los banqueros después de la crisis, pidiéndole al Estado que los rescate. Exacte. O sea, cuando las cosas se tuercen, aparcan el capitalismo y se arriman un poquito más al socialismo, ¿no? Claro. Que a los bancos se les rescató porque supuestamente eran demasiado grandes para caer. Pero yo creo que sin CryptoBros nos las podríamos apañar bastante bien, ¿no? Sí. Això hauria de ser una clàusula. Això és, o sigui, tu quan vas al banc i firmes desarrolla. un contracte, tens clàusules, i si fas Sí. coses malament o passen segons quines coses, tens uns drets o no els tens uns drets. Jo diria, tu te'n vas a viure a Dubai i tributaràs allà? Ok. Si passa algo, te vienes tu. Si un cohete Te compres supersónico un camell sobrevuela i tu vens tu cabeza, tot sol. hostia. Aquí Ara, cadascú- una cosa és que tu estigues tributant aquí i estigues allà de viatge. Claro, Home, pues, és Però diferent. si te n'has anat allà per no pagar impostos aquí, Te jo fots. tinc que enviar un avió a buscar-te. Vine tu. Jo també ho penso així, la Si has vida. guanyat tants de diners estalviant impostos, compra't un avió. una flotilla, ¿no? Como Claro. con los que fueron a Palestina, le mandamos Pues yo- los barcos. Però això és com aquell que et diu, si deixes de fumar, Sí. en tants anys te pots comprar un Ferrari. I llavors Por li dius, supuesto. i el teu Ferrari on està? Claro, por supuesto. Aquest tu no fumes i no t'has comprat un Ferrari? No. Pues ja està. Pues deixa't anar. Es típico de influencers. Normalmente de derechas. Hay demasiados influencers de derechas. Sí. ¿no? Está, ahora que me vengan a la cabeza, el Chocas, Wall Street Wolverine, el de los pollofres. Este también es de derechas, no sé si. Però no és el mateix. Wall Street Wolverine. No ¿y és quién? Wolverine Store, el de los pollofres. No. Ah, es otro. Wall Street Wolverine no me acuerdo cómo se llama. Da Y el igual. de los pollofres es otro que luego se descubrió. O sea, al principio era como muy gracioso, gofres con forma de polla. Sí. Y luego se descubrió que pues era otro influencer facha más. ¿no? Sí, bueno, després el Jordi Wild. Hay muy... Es que claro, Jordi... No, sí. Sí. Jordi Wild, pero está como más aceptado, ¿no? O sea, es como hòstia. rancia... O sea, ¿cómo se dice? ¿Ranciar? Rancia un poco, ¿no? Rancieja. Pero bueno, rancella, ¿no? Hostia, buena Home, palabra, sí, sí. Però si porta policies i no sé què, i gent dient Hòstia. barbaritats i només los diu, ah, sí, uau. Sí, wow. Acepto. Vale, tío. Hostia, o sea, hay muchos influencers que se les ve venir, que son de derechas. Y luego hay otros que nunca hablan de política, pero que yo intuyo que a lo
que a la que hablen lo más mínimo, Sí. lo van a hacer con el brazo en alto. Home, i tant. O sea, nunca le des de comer a un gremlin después de medianoche y nunca le preguntes lo que piensa sobre el socialismo al de la crepería de la rotonda. El, O sea, Si acaso. por favor, no, que nadie però la le creperia de la pregunte... rotonda també és un influencer? O és un exemple random? Se ha hecho influencer ya. Bueno, habéis visto sus vídeos. No, no, es, no, es no. un tío No. que tiene una crepería en la rotonda y que la gracia... Una xurreria. Crepería. Ah, vale, y vive en vale. Andorra, es una crepería en Andorra, y que Ah. la gracia que tiene es que insulta a los Ay, clientes, sí. pero que está como ya... El tío que se supone que es Sí. majo, pero el tío insulta a niños y tal, y ya le vienen grabando, o sea, la gracia es esa, y luego lo sube a redes y ahora pues lo están invitando a De podcast. veritat que no entenc les xarxes. O sigui, jo això no ho entenc. M'explota el cap. O sigui, la gràcia és que insultes a la Insulta, gent quan... Pero directamente, insultos como muy Random. muy directos, sí, no hay ironía ni nada, y eso ha hecho gracia, y ahora pues tiene como colas de gente, de personas. O sigui, Fa han gràcia passat, que han li passat de insulten. celebrar que aquell Ojo, que gravava vídeos i li va dir caranxó a un tio i aquell tio li va rebentar la cara, Sí, vam aplaudir el tio que li va rebentar la cara perquè com pot ser que tu acceptes que un tio t'insulte voy a que me insulten allí. anem a que t'insulten i damunt anem a fer famosa una persona que insulta perquè sí. Sí, Vale, sí. perfecte. No, volia saber en quin punt estava sea, yo- de la història. Yo no tengo nada en contra de su contenido, o sea, me parece bastante divertido incluso, pero hasta ahí. Sí. Y luego hay otro que tampoco creo, que no ha hablado de política, que es este que hace de camarero con canciones de Nino Bravo. Este que se llama el Hostia, Ventura o algo así, ni que idea. se ha hecho como muy famoso y tal, y ahora ya no sirve, yo qué sé, pues te sirve cualquier tontería y te pone una canción de Nino Bravo de fondo y hace como parodias. Ara te comentaré una altra cosa. O sea, lo mismo que el otro, me parece que sus vídeos están muy divertidos y tal, pero por favor que ojalá nunca tenga que servirle a nadie una opinión política. Por lo que sea, que me lo imagino, por lo que sea, me lo imagino en plan, aquí tiene su café con hielo, señor. Ah, y antes de que se me olvide, primero los españoles y si sobra ya, para los demás. O sea, es de ese palo este tío, És allò que dia Rubianes, de... que no hay que darle dinero a un tonto porque enseguida sale el facha. Correcto. O sigui que... I això ha estat vigentíssim. Tota la vida. Sí, no sé si se os ocurre algún influencer más, pero hay Pues, muchos que dices, no Jo habléis, et volia por comentar favor, una cosa, política. no sé per què, m'ha aparegut això de coses, contes que et podrien interessar i tal. Bueno, quan passant Reels, La falange. me surt una tia, Sí, així com molt guapa i ensenyant una mica una mica sensual, sí, vestida de guàrdia civil. vale. I me començo a mirar aquell perfil i està tot ple de medio desnuda i mi OnlyFans i vestida de guàrdia civil. I jo penso, o sigui, m'estranya molt que la Guàrdia Civil permeti aquest tipus de perfils o és tot pura, o sigui, o és tot edició IA i és tot fals, Eso, o jo sí, m'estranya sí, que aquesta persona estigui treballant a la Guàrdia Civil. Te passaré el perfil si em torna a sortir perquè no me'l vaig... Ah, l'ho tinc guardat. Me'l vaig guardar per a passar-te'l. Ara te'l passaré. Eso dice él, Ahora eso te lo dice pasaré. él, pero... Ara te'l passaré. Ah, vale. Perquè te ho juro que he mirat un munt de posts buscant l'error de la IA, buscant a veure això, I és que no. a més surten companys d'ella de l'oficina en teoria i tot, i penso, si és IA, està molt ben feta, i si no és IA, què fa la Guàrdia Civil que permet que aquesta Hòstia. persona Bueno. seguisca treballant a la Guàrdia Civil? Perquè una cosa és que sigues Guàrdia Civil i que tingues un OnlyFans o que tingues un Instagram, Sí, això, a tope. però l'altra és que estiguen les dues coses juntes. És lo que no puc Y entendre. salen otros guardias civiles con ella. Sí, en O la sea, oficina, en el coche... O sea, gente que igual hay que explicarle lo que es el consentimiento. Sí. És lo que... Salen con No sé, te passaré el perfil i ja te deixaré tu que faigues la teva opinió. ¿Pero por qué te lo guardaste exactamente? Para mandártelo a ti, coño, pero no me acordaba. Ah, muy bien. Primera que sí. noticia que tengo. Bueno, no Sí, pasa sí, nada. a ver, la tía está bien, pero es guardia civil, o sea, ni una me voy a hacer con eso, con ese perfil. No, Prohibit. no, si fos antifa encara, però no és. Tens algo més? No tengo nada más. Ya, yo ya Vinga, doy- Dermi. doy Vinga, paso a otras cosas. Pues Tot som-hi. teu. Anem a rebaixar una miqueta el nivell d'atenció. El odio. Vos porto una miqueta de concurs. A veure, va. Una miqueta de concurs. A veure, vinc a despullar-me, no literalment, vale? O sigui, és Que una pasen los manera de guardias parlar. civiles. Porto un concurs que a xarxes alguna vegada he fet algun vídeo i sempre ha agradat perquè sempre he tingut comentaris al respecte i dic, vaig a fer-ho una aquí a Batros en directe, que és 4 coses sobre mi, una és mentira. Vale. Vale? És a dir, hi ha 5 grans temes, esports, turisme, feina, cites i etapa escolar, Cites. vale? Vale. I m'heu de dir, de les 4 opcions que jo vos donaré, quina és la que no és veritat. I jo vos diré si l'heu encertat o no. Podeu dir-ne una de diferent, eh? La A. Vale.
Vinga, comencem per esports. Menjar-me una mosca jugant a tennis, anar al gimnàs i deixar-me els calçotets nets per a després, ser expulsat als 5 minuts per fer un penal quan jugava de porter, o, en etapa de futbol sala escolar, perdre 21-1 a l'anada i 1-21 a la tornada contra el mateix equip. Jo crec que l'expulsió. És que l'última és com molt elaborada. Per a ser veritat o per a ser mentida? Per a ser veritat. Creo que se te ha ocurrido a ti. O sigui, tu dius la de l'expulsió i tu dius la del 21-1, la del doble resultat. No, jo digo, a ver... Anar al gimnàs i deixar-me calçotets, menjar-me una mosca, expulsió, perdre... Esa, la B. La dels La del calçotets? gimnàs. Esta és veritat. Pues la que és mentira és la de l'expulsió. Sí. Es que esa que es mentira, Adrián. Espera, no la que espera, es espera, veritat. no, espera. És la que és Porque no mentira. he entendido la mecánica del juego. Pensaba que habían 3 falsas y una No. real. Al revés. Una és mentira. Vale. 3 són verdad. Ah, claramente. Me comí una mosca jugant a tenis, me vaig menjar una mosca jugant a tenis, una vegada vaig anar al gimnàs i quan vaig sortir a la dutxa no Molt m'havia bé. portat calçotets de recanvi, però que em vaig posar els vells i me'n vaig anar a casa. No me van expulsar als 5 minuts d'un partit de futbol perquè vaig cometre un penal, però sí que van perdre 21-1 a l'anada i 1-21 a la tornada quan jugàvem a futbol sala al col·legi. Hòstia, Vinga, anem a turisme. vamos. En una caravana a Almeria se mos va infestar de formigues, la caravana. A Londres me vaig confondre d'aeroport i vaig anar a Luton en lloc de a Heathrow. A Alemanya vaig perdre l'equipatge, se me'n va anar l'equipatge en l'autobús i el vaig recuperar més tard. O a Times Square me van sepultar rapers intentant vendre'm maquetes dels seus grups de rap. La B. La de l'aeroport, Sí. Yo diría que la última es mentira. la dels raperos. Sí. Pues la que és mentira és la de l'aeroport! Mira que anava a dir la dels raperos, però dic, no, perquè A pot passar, Times, pot Se me da passar. muy mal a este Times juego. Square se me van tirar 7 o 8 negres, més alts que jo, en plan de, ei, man, no sé què, tal, aquí, donant-me maquetes i al final, quan ja me les veien fotut dins de la bossa, m'han demanat diners. Hostia. I jo, com vaig poder, vaig treure $20, vaig fer així i se'n van anar. Se dispersaron. El hice, pero al revés, ¿no? Sí, O sí, sea, sí. es como... Sí, sí. I a Alemanya vaig perdre l'equipatge durant unes hores perquè l'autobús se n'havia anat a... Mos van deixar un puesto, l'autobús se'n va anar, però mos havia de... Després l'autobús lo vaig poder trobar més tard i allí vaig recuperar el peatge. Ai, l'equipatge. Vinga, va, anem a feina. Otra. Vale? Vinga. Anem a feina. Coses que m'han passat, però una no. Adormir-me davant de l'ordenador treballant, sí, com una esfinge, quedar-me Factible. ulls tancats. Que un client mos digués això està massa ben fet per a mi, feu-me una altra cosa més dolenta. No anar a treballar pensant que era dissabte i que em diguessin, on estàs? Jo, ui, perdó, ara vinc. O esperar a un client més d'una hora que havia de vindre a una reunió i no venia i simplement va arribar més tard i així es va quedar l'assumpte. La C. No, la que és mentira trobo que la B. Tu dius la de que no vaig anar a treballar pensant que era dissabte Sí. i tu dius que un client mos va dir que tal. Pues la que és correcta, la que no és veritat, és a dir, la que és correcta, és la C. No, ¡Vamos! Això mos va passar una vegada en un client. Què Mos va demanar un anunci per a la premsa, mos va passar unes fotos, tal, li montem una cosa, li enviem, fa, ui, massa bonic això, i ara què faig? Vam traure 4 coses, vam ficar una lletra més d'això, li vam enviar, diu, ara està perfecte, i allò va sortir a la premsa. Mare meva. Increïble. Lo de adormir-me a l'ordenador m'ha passat, me segueix passant, de fet, encara de tant en tant, és una mini narcolèpsia que tinc a vegades, i lo d'esperar un client moltes hores també. Vinga, va, anem a cites. Vinga. Vaig tindre una cita en l'excusa de jugar a la Nintendo 64. Vaig tindre una cita a cegues, totalment, en una persona que no coneixia amb una cita. Vaig deixar plantada a una persona, perquè em vaig arrepentir d'haver quedat en ella, i vaig anar a Lleida. És mentira. Una d'estes no ha passat. Jo crec que la que vas donar plantón. Yo creo que la de Lleida, porque nadie quiere ir a Lleida. Pues la que és mentira és que vaig tindre una cita a cegues. Vaya. Vas deixar plantón. De fet,
Sí, va ser una època que no hi havia WhatsApp encara, Claro. hi havia molts de xats i tal, i jo no sé per què, perquè després em vaig donar compte que ho estava fent sense ser conscient, donava molt el meu telèfon. En plan de, hòstia, pues si estàs per aquí i tal... I un dia m'escriu una tia, oye, tal, que havíem estat parlant un dia, que si quedem i tal, i jo li vaig dir que sí, i a l'hora d'anar vaig pensar, que tinc que anar ara, saps? I com només vaig sudar, simplement, com si no hagués quedat. Me'n vaig anar. Molt bé. ¿Tu mujer la semana pasada? I vaig anar a Lleida, sí. De fet, en la mateixa de la Nintendo 64. Ole! Molt bé. Va, vinga, i ara anem a l'última ja. Esta no l'ha encertat ningú, ella n'ha encertat 2 i tu n'has encertat una. Una. Tu pots empatar i... Vamos. I vinga, som-hi. Etapa escolar. Vinga, ui. Me vaig trobar uns calçotets al Camal, estant a classe. És a dir, jo em portava uns i al Camal del xandall n'hi havia uns altres. Un dia vaig tindre un apretón i em vaig haver de netejar el cul al vàter en uns dinaquatres que portava a la motxilla. Jugant a classe vaig trencar un vidre abans d'un examen, un vidre d'una finestra de classe abans d'un examen, tremenda, bronca. I una vegada el director de l'institut me va deixar les claus del seu cotxe de l'institut i em va donar 300 pessetes per anul·lar-li una multa. Uau! La del vidre no, perquè ha donat el detall este de tremenda bronca. I potser ho ha fet per despistar. I és que saps què passa? Que jo sé on va estudiar, sé quins professors tenia i és possible que li diguessin això. Després si teniu dubtes... La D! Jo digo que és la D. No, jo crec que és mentira, has d'adivinar la que és mentira. Jo crec que la A. La dels calçotets? Sí, trobo que sí. Que pot Jo ser digo que és mentida. la B. La B, de Barcelona. Mentir. Pues bueno, era trampa, són totes veritats. Tot això ha passat i no donaré més detalls, però tot això ha passat. Per tant, ha guanyat Núria, que n'ha encertat 2. Nos la ha jugado. Pues bueno, nois, hasta aquí Riu amunt, riu avall, un Exacte. divendres més. Moltíssimes gràcies per haver vingut i ens retrobem d'aquí 15 dies. Perfecte. Vinga. Adeu.